El carrer Bolòs d'Olot quedarà tancat a la circulació a partir de dilluns que ve a les 3 de la tarda. No tot el carrer, sinó els trams entre el passeig Bisbe Guillemet i el carrer Sant Pere Màrtir. Es faran obres d'asfaltatge i canvis de canonades. Està previst que els treballs durin 2 setmanes. Per aquells que disposin de pàrquings en aquests trams, algun carrer passarà a ser de 2 direccions pels usuaris i en altres casos només hi podran accedir segons l'estat de les obres. L'accés es pot veure temporalment restringit. A part, el dilluns 19 de les 6 del matí fins a les 4 de la tarda es tallarà la circulació al passeig Bisbe Guillemet. Els veïns afectats es poden posar en contacte amb l'àrea d'infraestructures i urbanisme de l'Ajuntament o amb la policia municipal.